Avui entrevistem en Enric Subirats, doctor en medicina i cirurgia i especialista en medicina interna. És autor de diversos llibres com Socorrisme i medicina d'urgències en muntanya. Actualment l'Enric treballa com a cap del servei mèdic de l'estació d'esquí de la Masella i recentment ha estat escollit com a nou cap del servei de medicina interna de l'únic i innovador Hospital Transfronterer de Cerdanya. Aquest infatigable ceretà és l'assessor mèdic de la Unió Internacional d'Associacions d'Alpinisme i és considerat un dels millors especialistes tècnics esportius en muntanya i escalada del món, que també dirigeix, per si faltava poc, el curs internacional de socorrisme, seguretat i medicina d'urgències de muntanya. Un curs realitzat conjuntament entre l'Hospital de Puigcerdà i la Universitat de Barcelona amb l'acreditació de la CISA. La CISA és la Comissió Internacional de Socors Alpins i té un programa de formació que, si fas aquest programa, has de fer els continguts que marca la CISA, i el nostre personal el fa. Ja fa 13 anys que ho fem. Hi col·laboren moltes persones de la nostra banda, doncs metges, infermers relacionats amb aquest món, els bombers, els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil, també els francesos, els andorrans, els de Chamonix i Zermatt i el Tirol venen per aquí. I és un curs que és molt bàsic, hi ha metges i infermers, però també hi ha grups de rescat, personals de grups de rescat, han passat els d'Euskadi, els de Galícia, els de Madrid, que ara recordo, els de Múrcia, d'Aragó, i també hi ha muntanyencs que simplement volen tenir aquest plus de què fer quan tenen un ensurt. Nosaltres en el curs intentem diferenciar nivells, tot i que el curs és bàsic, el curs de la CISA és bàsica, i a més, lo simple és el que després és realment rellevant quan tens un ensurt. No, a la muntanya hi ha un lema també, que és fer el mínim que pots, no el màxim, el mínim. O sigui, quan estàs fent l'atenció a la muntanya, intentes que el malalt no se't mori, que el malalt quedi en les mínimes seqüeles i que el malalt tingui el mínim dolor. Les altres coses les farem en un entorn més còmode, ja les farem a l'hospital, no ho hem de fer allà. També els hi ensenyem doncs, coses relacionades amb l'entorn, que sigui el fred, com fer la protecció del fred, la prevenció, com autoprotegir-se, per exemple, davant d'un risc d'allau, la seguretat, tècniques de seguretat. Quan els atenem a pistes, el primer és valorar la seva gravetat i resoldre les qüestions que siguin més vitals. Doncs és, primer li traiem el dolor, diguem que de treure-li el dolor. Després li resolem la seva lesió amb el que bonament podem fer aquí dalt. Masella té un conveni amb l'Hospital de Puigcerdà, es nutreix del personal bàsicament de l'Hospital de Puigcerdà, però és allà on acabem de resoldre el problema. Aquí només fem una primera cura. I una vegada fet això, un objectiu que tenim aquí com a lema no escrit és que surtin amb un somriure. El projecte de l'Hospital Transfronterer és molt interessant. És molt interessant perquè, així com abans dèiem que tot estava inventat, el projecte de l'Hospital Transfronterer no està inventat, està tot per inventar. No hi ha precedents a on copiar, has de buscar solucions que segurament seran úniques en allà. L'Hospital Transfronterer el que ha de fer és que tant la població nostra com la població de la banda francesa, si tenen un problema de salut, se sentin còmodes i confiïn de que en allà s'atendrà com a casa seva, que els professionals que treballin en allà també se sentin orgullosos de treballar en allà. Primer, intentar aconseguir un bon mestissatge entre les dues cultures, les franceses i la catalana, la nostra, no? La cultura, em refereixo també a la cultura mèdica.
Després, intentar, diria, exigir un nivell de competència professional molt alt. I també, a part de lo del mestissatge i la competència, també una comunicació. S'ha de buscar de tenir una comunicació molt gran entre els professionals i també entre els professionals i la població. No hi ha una medicina francesa i una medicina catalana, en realitat, avui, i més en l'època de l'internet i de la informació. Tu avui saps, i tens una mica l'obligació de saber, com s'està tractant la pulmonia a la Clínica Mayo de Rochester, eh? O sigui, pots fer-ho igual. Més que metges francesos i catalans, probablement hi ha metges que estudien i que no estudien, eh? O metges amb més interès i amb no tant. Llavors, simplement és que la cultura de l'organització aquesta, del projecte transfronterer, porti una mica el tarannà de que tothom li vingui de gust anar comparant els seus protocols en base als millors coneixements, a les millors evidències que hi ha en qualsevol moment. La professió nostra també t'he de dir que té un punt d'afició, eh? Però les altres aficions amb la professió. De fet, nosaltres a vegades et diuen avui treballes o demà no treballes. De fet, és que tu tens impressió que estàs treballant sempre, no? Però que al mateix temps que t'organitzes tu la teva feina i que sí, trenques dualitats. Abans ho has dit molt bé, això. Segur que hi ha 5 milions de coses importants a la vida. Una cosa important a la vida potser és trobar-te còmode davant de la incertesa, que no passa res, eh? I trobar-te tu còmode. O sigui, que això no et provoqui ni angoixa, ni més estrès del compte, ni més estrès patològic, diguem-ne. Una altra cosa important de la vida és el que dèiem abans, de saber diferenciar què és rellevant i què no. A vegades ens enfadem per coses que dius, escolta, això quina importància tindrà el mes que ve? O quina importància tindrà l'any que ve? I probablement no en tindrà cap. Això és una altra cosa que potser és important a la vida. Una altra, probablement, moltes vegades estem entre el passat i el futur, no? O estem angoixats per què passarà, i potser no arriba a passar mai, eh? O allò de, ostres, allò que vaig fer, que ja ho vas fer. O sigui, si t'has equivocat, doncs escolta, benvinguda sigui aquesta equivocació. Doncs poder centrar-se una mica més en el present, no? Aprofitar que ens estem deixant perdre moltes coses, eh? No ho sé, hi ha moltes coses. Senzilles i simples i que probablement, no és que no valguin diners, és que probablement amb diners no pots comprar-la. És intentar juntar les aficions amb la professió.